Molt bones i benvinguts a un nou vídeo de la Dalla de Cronos. Durant la major part de l'últim segle i mig, el catalanisme ha dedicat una gran part dels seus esforços a trobar allò que n'ha denominat l'encaix. És a dir, un escenari en el qual Catalunya, com a país, com a nació, pugui sentir-se còmode en el si de l'estat espanyol i pugui participar-hi activament. I molt sovint ser-ne també el motor de modernitat. També hi ha hagut moments en els quals el catalanisme ha apostat de manera oberta per la secessió. Però certament, si fem un repàs temporal, veiem que la major part del temps s'ha intentat trobar molt més un pacte per estar còmodes que no pas una via de sortida. Avui parlarem del que potser va ser l'últim gran intent de pacte, l'última gran operació de país a Catalunya per intentar cercar aquest famós encaix. L'experiència que va portar Catalunya a redactar el tercer Estatut d'Autonomia de la seva història, l'Estatut del 2006, conegut per alguns com l'Estatut de Miravet, perquè aquesta ciutat ebrenca és on va tenir lloc la primera trobada dels líders polítics catalans per posar fil a l'agulla, tot i que val a dir que a diferència de l'Estatut de Núria i l'Estatut de Sau, aquest nom no ha tingut ni molt menys el mateix èxit. El cert és que el projecte d'Estatut en si mateix tampoc va ser especialment exitós. Un pacte fracassat que per molts és el tret de sortida del procés sobiranista que va començar l'any 2012. Doncs vinga, no ens allarguem més, som-hi! Com sempre, comencem situant-nos. Catalunya recupera la Generalitat l'any 1977, amb el retorn del president Tarradellas, però la norma que li dona forma jurídica és l'Estatut de Sau. Després d'això vindrien 23 llargs anys de governs del president Jordi Pujol, al capdavant de la formació política Convergència i Unió. Era una federació de dos partits, Convergència Democràtica, d'inspiració liberal, i Unió Democràtica, d'inspiració demòcrata cristiana. I globalment oferien a la ciutadania una oferta política catalanista, de centre-dreta, que sobretot es centrava en el desplegament de l'autogovern a partir d'aquesta norma jurídica. I realment podem constatar que el desplegament d'aquest estatut va donar per molt, perquè va centrar una part important de la política catalana durant més de 2 dècades. Però arribem a principis del segle XXI, i al mateix temps que els governs de Jordi Pujol començaven a tocar a la seva fi, a la ciutadania de Catalunya començava a interessar-li la idea d'aspirar a nous horitzons. Recordeu que estem al voltant de l'any 2000 i, per tant, en aquell moment el projecte independentista, com a tal, és encara molt minoritari dins la societat catalana. El gruix del catalanisme polític es centra, sobretot, en buscar aquell famós encaix, és a dir, la manera en la qual Catalunya pot trobar la millor situació possible dins de l'estat espanyol, exercint el màxim de poder polític possible i respectant-se al màxim els seus trets diferencials. En aquest context comença a aparèixer tímidament la idea de redactar un nou Estatut d'Autonomia que serveixi com a palanca per fer un nou pas endavant com a país. No obstant, el president Pujol, en la seva última legislatura, és bastant reaci a obrir aquest meló. Bàsicament creu que l'Estatut encara té marge per poder-se seguir desplegant i sobretot tem que obrir el meló estatutari pugui portar a conflictes que posin en qüestió tota una sèrie de consensos que fins a aquell moment més o menys s'havien respectat. Malgrat això, per entendre el context de l'època, hi ha 2 elements que són molt importants tenir presents. El primer és que qui governava a Madrid, i a més en majoria absoluta, era José María Aznar. El líder del Partit Popular es va caracteritzar, sobretot durant el seu segon mandat, per un anticatalanisme absolutament furibund i per un discurs molt i molt agressiu en contra de Catalunya. D'alguna manera, doncs, podríem dir que Aznar va ser el primer que va començar a trencar una sèrie de consensos, per exemple, al voltant de la idea que els catalans havien de tenir sempre la perspectiva de poder ampliar paulatinament el seu autogovern, o bé, per exemple, al voltant de temes molt sensibles per a la societat catalana, com era la llengua. El fet que Aznar posés en qüestió tots aquests elements feia que justament per la part catalana es volgués reaccionar amb la proposta d'un nou estatut que ampliés l'autogovern. Però el segon element a tenir en compte és igualment significatiu. Jordi Pujol havia tingut durant molts anys majoria absoluta, però en aquella última legislatura no en tenia i governava gràcies al suport parlamentari al Parlament de Catalunya del Partit Popular. Segurament aquestes amistats perilloses l'ajudaven a no voler obrir aquest meló estatutari. Però, en canvi, qui sí que estava disposat a obrir-lo era el que en aquell moment era el seu principal rival i l'alternativa als ulls de tothom, el candidat del Partit dels Socialistes de Catalunya, Pasqual Maragall. Pasqual Maragall era un polític molt conegut i amb un enorme carisma, i molts el veien com l'únic capaç d'arrebatar la Generalitat a Convergència i Unió. I a més, Maragall tenia un altre factor important.
tenia una aliança amb el seu cap de files a Madrid, el llavors cap de l'oposició al Congrés espanyol, José Luis Rodríguez Zapatero, el secretari general del PSOE. El fet que un líder polític català tingués el suport del que podria ser el futur president del govern espanyol en l'aventura de crear un nou estatut d'autonomia feia que aquesta proposta fos especialment creïble. Zapatero n'era conscient i va jugar molt fort aquesta carta. En el marc de les eleccions catalanes de l'any 2003, Zapatero, en un acte socialista al Palau Sant Jordi, deixa anar una frase que quedaria per a la història. Apoyaré la reforma del Estatuto de Cataluña que apruebe el Parlamento de Cataluña. Maragall, doncs, demostra tenir amics a Madrid que l'ajudaran a tirar endavant aquesta aventura. Però no és només això, sinó que aquesta proposta també l'ajuda a teixir sinergies a Catalunya. Maragall sap que per poder arribar a la presidència no només necessita fer un bon resultat electoral, sinó també guanyar-se els seus hipotètics socis. En aquell moment, bàsicament, això volia dir dos partits. El primer era Iniciativa per Catalunya, un partit de tall ecologista que es donava per fet que acabaria donant suport als socialistes si en tenia ocasió. Però el segon soci era una mica més complicat. Era l'Esquerra Republicana de Josep Lluís Corret Rovira, un partit socialdemòcrata, però que al mateix temps era l'únic que es definia en aquell moment com a clarament independentista. Trobar el suport dels independentistes, doncs, podia tenir certa complicació. Els republicans, però, mica en mica, havien anat desenvolupant tot un relat que es podia entendre com una certa plataforma de salvació per un pacte amb Maragall. Bàsicament, el relat consistia en afirmar que, tot i que ells tenien com a objectiu final l'estació de la independència, estaven disposats a avançar conjuntament amb els socialistes i la resta de l'esquerra catalana fins a una estació intermitja a la qual tots estessin d'acord a arribar. A aquesta estació se li podia dir federalisme, confederalisme o, en qualsevol cas, un augment significatiu del poder polític per Catalunya. I això, evidentment, tenia un nom clar, un nou estatut. Per tant, quan Maragall proposava el nou estatut, no només volia congraciar-se amb una part significativa de la societat catalana, sinó que també volia començar a assentar les bases del que podia ser el seu futur pacte de govern. I, finalment, el resultat de les eleccions del 2003 ho va fer possible. Contra tot pronòstic, qui va tornar a guanyar les eleccions va ser Convergència i Unió, en aquest cas amb el seu nou candidat, Artur Mas. Però a diferència del que havia passat fins llavors, els tres partits d'esquerres sumaven majoria. Això donarà lloc a un acord de govern que s'autodefinirà com a catalanista i d'esquerres que es coneixerà com el Pacte del Tinell. Bé, en realitat el nom pel qual acabarà passant a la història és el nom relativament pejoratiu amb el qual l'anomenarà l'oposició, el tripartit. Evidentment, un dels punts estrella d'aquest pacte de govern era l'elaboració d'aquest nou estatut. A més, les coses s'encaminen especialment quan, pocs mesos després de la constitució del nou govern de la Generalitat, José Luis Rodríguez Zapatero guanya les eleccions a Madrid i, per tant, es converteix en el nou president del govern espanyol. Un president que, recordem, que havia promès que aprovaria a Madrid l'estatut que s'aprovés a Catalunya. La primera trobada per posar els fonaments de com ha de ser aquesta nova norma serà el dia 12 de novembre de l'any 2004, en la qual hi participaran tots els partits catalans. Igual que l'Estatut de 1932 havia passat a la història com l'Estatut de Núria i l'Estatut de 1980 havia passat a la història com l'Estatut de Sau, es pretenia que aquest estatut acabés passant a la història com l'Estatut de Miravet. Doncs, efectivament, la trobada es va fer al Castell de Miravet, a la riba del riu Ebre. Però el cert és que és un nom que no fa servir pràcticament ningú. En tot cas, en aquesta primera trobada es va aconseguir posar uns principis bàsics sobre els quals començar a treballar l'Estatut, amb els quals estaven d'acord tots els partits polítics, tant els tres de govern, com Convergència i Unió, que estava a l'oposició, com fins i tot el Partit Popular. Però en el moment en què es comença a elaborar en si el text de l'Estatut, queda molt clar que el Partit Popular no només no jugarà aquest joc, sinó que farà tot el possible per torpedinar-lo. Els tràmits en el marc del Parlament de Catalunya es van allargar bastant i sobretot hi havia una estira i afluixa bastant important entre Convergència i Unió, que estava a l'oposició, i Esquerra Republicana, que estava al govern, perquè cap dels dos volia quedar com el poc catalanista o el que renunciava a una dosi d'autogovern més alt. I això va acabar provocant que la proposta final que va sortir del Parlament de Catalunya fos una proposta certament molt ambiciosa des del punt de vista nacional, cosa que al seu torn va provocar bàsicament dos grans problemes. El primer era que molts juristes qüestionaven l'encaix que tenia aquest estatut en el marc de la Constitució espanyola. De fet, des de Catalunya es presentava aquest estatut com una proposta de pacte amb Espanya. I el segon problema era intern dins el partit del president Maragall. El Partit dels Socialistes de Catalunya és un partit autodefinit com a catalanista, però a ningú se li escapa que ja en aquell moment, dins de les seves files, hi havien afèrrims militants espanyolistes. I evidentment que el seu propi partit
avalés una proposta d'estatut tan ambiciosa des del punt de vista nacional, generava fortes tensions internes. Però ja no parlem de les tensions que generava en el marc del PSOE. Eren molts els líders territorials socialistes de diferents zones d'Espanya que veien aquesta proposta d'estatut que venia de Catalunya com una autèntica amenaça que calia combatre amb totes les seves forces. Malgrat això, el president Maragall es va mantenir ferm i, finalment, el mes de setembre de l'any 2005, la proposta d'Estatut d'Autonomia de Catalunya és aprovada per una amplíssima majoria del Parlament català. Van votar-hi a favor 120 dels 135 diputats. Només 15, els 15 del Partit Popular, hi van votar en contra. Certament una majoria parlamentària difícil de veure en temps posteriors. Però compte, amb això no n'hi havia prou. I la història no acabava aquí. És important en aquest punt explicar exactament quin és el procediment legal per al qual Catalunya pot reformar el seu estatut. El primer pas és aquest que ja hem vist. Ha de ser aprovat per almenys 2/3 parts del Parlament, és a dir, 90 diputats. En aquest cas va ser aprovat per 120, per tant, tràmit superat. Però el següent tràmit és que ha de ser aprovat per majoria simple en el marc del Congrés dels Diputats espanyol, és a dir, a Madrid. I aquí és quan entra en joc aquella famosa promesa que havia fet el president Zapatero. L'Estatut que aprovi el Parlament de Catalunya l'aprovarem a Madrid. Doncs bé, l'Estatut arriba a Madrid. Allà va ser defensat per 3 diputats, Josep Lluís Rovira, d'Esquerra Republicana, Artur Mas, de Convergència i Unió, i Manuela de Madre, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Però compte, salta la sorpresa, ningú s'ho esperava. Zapatero no compleix la seva paraula. El PSOE, fortíssimament pressionat pels sectors més reaccionaris de la societat espanyola, però fins i tot per molts membres del seu propi partit, considera que és un estatut absolutament inassumible des del punt de vista de l'ambició nacional que planteja. I, per tant, comença a plantejar tot un seguit de rebaixes en el seu articulat, les famoses retallades. Aquestes retallades s'articulen sobretot al voltant d'una comissió concreta del Congrés, la Comissió Constitucional, que estava presidida per un diputat socialista que era tot el contrari a un amic de Catalunya. Era l'històric Alfonso Guerra, que havia arribat a ser vicepresident del govern espanyol en època de Felipe González. Fent la brometa fàcil, podríem dir que l'Alfonso va declarar la guerra a l'Estatut. I a més, per cert, era un polític que es caracteritzava per ser especialment provocador a l'hora d'explicar els seus posicionats. Veiem aquí com explicava com s'havia encarregat d'anar retallant un per un aquests articles. Lo cepillamos antes de entrar en la comisión. Sí, la verdad, ¿para qué vamos a andar con eufemismo, coño? Y el otro lo cepillamos como un carpintero durante la Constitución, durante la comisión. Fijaros, si tenéis interés realmente de saber qué ha pasado, yo os aconsejo que pidáis el texto del estatuto que se edita inmediatamente después en el boletín de las Cortes, inmediatamente después de acabar la Constitución. Yo hice que lo que quedaba igual quedara en letra normal y lo que se había cambiado quedara en letra negrilla. I us poneu a mirar així, negrilla, però bueno, ¿esto qué es? En qualsevol cas, quedava clar que l'aprovació de l'Estatut a Madrid quedava fortament embarrancada. La situació va estar en stand-by uns mesos i teòricament hi havia el compromís de tots els partits catalans de defensar-lo en bloc. Però això no era tan fàcil com semblava. En primer lloc, el partit que presidia la Generalitat, el Partit dels Socialistes de Catalunya, a Madrid no tenia grup propi. Els diputats socialistes catalans estaven inserits dins del grup del PSOE i, per tant, no tenien veu pròpia ni massa capacitat de pressió al respecte. A Iniciativa per Catalunya li passava una cosa semblant, perquè els seus diputats formaven part en aquell moment del grup federal d'Izquierda Unida i, per tant, podríem dir que quedaven una mica sols els diputats de Convergència i Unió, que en aquell moment eren 10, i els d'Esquerra Republicana, que eren 8. Però tampoc us creureu què va passar. La unitat d'acció entre aquests dos partits tampoc es va respectar. El mes de gener de l'any 2006, Convergència i Unió es reuneix per separat amb Zapatero a la Moncloa. D'aquesta reunió se n'ha escrit molt i el cert és que encara avui en dia no ha quedat del tot clar fins on arribava la concreció dels acords als quals es va arribar. I aquí diu que Mas va posar com una de les condicions per aquell acord que els diputats socialistes catalans donarien suport a la seva investidura després de les properes eleccions al Parlament de Catalunya. Però això no s'ha pogut constatar mai. I si fos així, ja ho veureu després, el cert és que els diputats socialistes catalans no van complir el pacte. Però la part del pacte de la qual sí que coneixem i estem segurs que va tenir lloc és aquella en la qual s'acordava una proposta de redacció de l'Estatut d'Autonomia. Bàsicament era una proposta que el que feia era rebaixar les expectatives de l'aprovació inicial que s'havia fet al Parlament de Catalunya. I per tant es modificaven una sèrie de qüestions
importants del text original. Concretament, quedarien afectats per aquest pacte 160 dels 227 articles que tenia l'Estatut. Per posar-ne només alguns exemples. Un dels temes més sensibles i que més havia defensat la part catalana i més havia enervat la part espanyola a les negociacions era l'article 1 de l'Estatut, que definia Catalunya com una nació. Doncs bé, en el pacte Mas-Zapatero, aquesta denominació deixava de formar part de l'articulat com a tal i quedava només recollida en el preàmbul de l'Estatut, és a dir, en el text introductori. També s'eliminava l'article que deia que es crearia una agència tributària de Catalunya amb capacitat per a recaptar tots els impostos del país. També s'eliminava la referència que la Generalitat assumiria competències en gestió de ports i aeroports, la competència de la Generalitat en la convocatòria de referèndums, la competència de la Generalitat a l'hora d'establir un règim d'estada i residència de persones migrades. Un altre aspecte sensible que es va eliminar és l'eliminació de l'article que deia que la Generalitat podia participar i impedir un gran transvasament hídric a Catalunya, un assumpte que estava molt a flor de pell perquè feia molt pocs anys de tota la polèmica al voltant del transvasament de l'Ebre. Bé, el cert és que amb aquell acord s'aconseguia la majoria parlamentària necessària perquè l'Estatut tirés endavant a Madrid, però evidentment plantejava problemes importants. El primer era, pel que feia referència, al propi president Maragall. D'alguna manera podríem dir que el president del govern espanyol, Zapatero, li havia passat per sobre des de tots els punts de vista. No l'havia respectat com a president de la Generalitat perquè havia arribat a l'acord amb el cap de l'oposició en lloc del cap de l'executiu, però tampoc l'havia respectat com a company de partit. Quan Zapatero tractava directament amb Mas, tractava a Maragall indirectament com un simple líder regional i, per tant, com un subordinat a la figura del secretari general del PSOE. Maragall, doncs, quedava clarament deslegitimat pel seu propi partit. Però el problema també era amb Esquerra Republicana. Els republicans es van prendre enormement malament que els socialistes, que recordem que a Catalunya seguien sent els seus socis de govern, pactessin amb el principal partit de l'oposició catalana a les seves esquenes. I a més s'arribessin una sèrie de rebaixes de l'Estatut amb els quals ells no estaven d'acord. Sigui com sigui, i tot i la crisi institucional que va generar aquest pacte, l'Estatut es va acabar aprovant a Madrid i va tornar a Catalunya per la següent fase del procés d'aprovació. Perquè sí, la cosa encara continua. Després de l'aprovació al Parlament de Catalunya i l'aprovació a les Corts espanyoles, arriba el següent pas, l'aprovació en referèndum pel poble de Catalunya. El referèndum es va convocar pel dia 18 de juny i els diferents partits van haver de decidir quina posició hi prenien. La posició de Convergència era clara, de fet era un dels partits signants de l'acord. Votarien a favor. Els socialistes i els ecologistes d'Iniciativa no sabem si van arribar a adoptar o no. Sabem que el pacte Mas-Zapatero no els va agradar gens, però finalment van decidir que ells, com a principals impulsors de l'Estatut, no podien fer altra cosa que votar-hi a favor. A Esquerra Republicana, en canvi, la cosa va generar molt més debat. Recordem que estaven molt emprenyats pel pacte Mas-Zapatero, però algunes veus del partit, inclòs el president, Josep Lluís Carod Rovira, defensaven que la ciutadania no entendria que Esquerra s'oposés a un estatut que ells mateixos havien impulsat des del govern. Però, en canvi, una part significativa de les bases del partit, entre les quals es destacaven les joventuts, defensaven que havien de votar en contra d'aquell estatut. Era un gest, deien, de dignitat i en contra d'un acord que els havia deixat de banda. A més, plantejaven que a les aspiracions nacionals que inicialment quedaven recollides en el text aprovat pel Parlament no quedaven igualment recollides en el text pactat entre Mas i Zapatero. Això va donar lloc a una sèrie de convulsions internes en les quals Esquerra va apostar primer pel vot blanc, després pel vot nul polític i finalment, després de tenses discussions internes i en contra del criteri de la direcció, van acabar apostant pel vot contrari. Una nació més lliure. Us necessitem per guanyar junts el futur. Siguem valents. Ara toca dir no. Aquesta decisió, però, tindria importants conseqüències pel que feia al govern de la Generalitat. El president Maragall va considerar que un partit que des del govern impulsava l'Estatut no podia votar-hi en contra. I, per tant, si els republicans demanaven el no en el referèndum, havien de sortir del govern. Coherent, doncs, amb la meva convicció que el més important és que Catalunya tingui un bon estatut, un nou estatut, i persuadit que la ciutadania no entendria la divisió del govern quan fos cridada a dictaminar sobre el nou text, he pres el determini dolorós de cessar els consellers i conselleres d'Esquerra Republicana de les seves funcions en el govern. Finalment, doncs, el referèndum es va celebrar el dia estipulat, el 18 de juny de l'any 2006. I el resultat també va ser l'esperat. Val a dir que hi va haver una certa desil·lusió al voltant de la baixa participació, però el sí a l'Estatut va ser aclaparador, el 74% dels vots afirmatius per només un 21%
en contra i un 5% en blanc o nul. I algú podria dir, doncs ara sí, ja està aprovat al Parlament, s'ha aprovat al Congrés, s'ha aprovat per referèndum i per tant la cosa ja està. Doncs bé, no, encara quedava un últim pas. Tot i que l'Estatut després del referèndum ja entrava formalment en vigor, els partits contraris encara tenien la possibilitat de presentar recurs al Tribunal Constitucional espanyol. Evidentment, qui va liderar aquest moviment va ser el Partit Popular. El cert és que el PP va fer una campanya molt dura en contra de l'Estatut des del principi, incloent campanyes que passaran a la història com la famosa recollida de 4 milions de firmes en contra de l'Estatut. I per cert, amb algunes anècdotes com ara que quan a les televisions s'entrevistava als apoderats del Partit Popular que estaven a les paradetes dels mercats de tots els pobles d'Espanya recollint signatures, segurament perquè no havien acabat d'entendre del tot bé l'argumentari, o potser simplement perquè volien simplificar la cosa perquè la gent ho entengués, deien que recollien firmes en contra de Catalunya. Finalment, davant la indignació de molts, el Partit Popular acaba presentant aquest recurs. La cosa era especialment sagnant perquè molts dels articles que el Partit Popular considerava que eren inconstitucionals eren articles que eren exactament iguals, literalment, que els d'altres estatuts d'autonomia d'altres comunitats autònomes espanyoles on el Partit Popular hi havia votat a favor, però en el cas de Catalunya suscitava una afrenta inassumible. Bé, el cert és que, no obstant, la sentència encara trigaria a arribar. A Catalunya, durant aquells anys d'espera, passarien coses, una de les quals és que hi hauria canvi de govern. Es convocarien eleccions a finals de l'any 2006, i tot i que el pacte de govern es repetiria amb les mateixes forces, el Partit dels Socialistes, Esquerra Republicana i Iniciativa, qui canviaria seria el president. Maragall havia quedat molt cremat per tot l'assumpte de l'Estatut, fins i tot dins el seu propi partit. I finalment va ser substituït per José Montilla. Montilla era un president que, a diferència de Pasqual Maragall, no provenia d'una gran tradició política catalanista. Malgrat això, segurament perquè era conscient de amb qui s'havia d'entendre, el cert és que la seva obra durant el segon govern d'esquerres, Déu-n'hi-do el biaix catalanista que prendria. Després en veurem algun exemple clar. Però durant aquests anys d'espera també passarien altres coses significatives, com ara l'any 2009, quan tota la premsa catalana, en una situació inèdita en el passat i de moment fins als nostres dies, van publicar conjuntament un editorial que es titulava Per la dignitat de Catalunya. El text bàsicament plantejava que l'Estatut d'Autonomia havia estat, en el fons, una gran proposta de pacte entre Catalunya i l'Estat, a la recerca d'aquell famós encaix, i que un cop aprovat en referèndum per la ciutadania de Catalunya era enormement inadequat que els partits contraris volguessin recórrer a la via judicial per tal d'intentar torpedinar-lo, més quan era una situació que no s'havia donat en cap cas amb cap altre Estatut d'Autonomia de cap altra regió. Hi ha en joc els pactes profunds que han fet possible els 30 anys més virtuosos de la història d'Espanya. I arribats a aquest punt, és imprescindible recordar un dels principis vertebrals del nostre sistema jurídic, d'arrel romana. Pacta sunt servanda, el pactat obliga. Hi ha preocupació a Catalunya i cal que tota Espanya ho sàpiga. Hi ha alguna cosa més que preocupació. Hi ha un creixement cansament per haver de suportar la mirada irada dels que segueixen percebent la identitat catalana, com el defecte de fabricació que impedeix a Espanya assolir una somiada i impossible uniformitat. Els catalans paguen els seus impostos, sense privilegi foral. Contribueixen amb el seu esforç a la transferència de rendes a l'Espanya més pobra. Afronten la internacionalització econòmica sense els quantiosos beneficis de la capitalitat de l'Estat. Parlen una llengua amb més força demogràfica que la de diversos idiomes oficials a la Unió Europea. Una llengua que, en comptes de ser estimada, resulta sotmesa tantes vegades a obsessiu escrutini per part de l'espanyolisme oficial. I acaten les lleis, per descomptat, sense renunciar a la seva pacífica i provada capacitat de resistència cívica. Aquests dies, els catalans pensen, sobretot en la seva dignitat. Convé que se sàpiga. I finalment, la sentència del Tribunal Constitucional arribaria el dia 28 de juny de l'any 2010. El Tribunal resoldria a favor del Partit Popular en diferents articles. En aquest cas, la sentència afectaria de manera directa a només 14 articles, però compte perquè tocaria temes enormement sensibles. El primer és la llengua, perquè es carregaria la consideració del català com a llengua preferent de Catalunya. El segon feia referència a temes econòmics, perquè es carregava els articles que feien referència a la limitació de l'aportació econòmica que feia Catalunya al conjunt de l'Estat. I el tercer feia referència a la justícia, perquè buidava de competències la institució de nova creació coneguda com el Consell Judicial de Catalunya, que volia ser una cosa així com una descentralització del poder judicial espanyol. Però més enllà de carregar-se articles concrets, per molt que fossin molt sensibles, encara feia una altra cosa que feia més mal,
que era limitar la interpretació legal que es podia fer de molts articles. És a dir, l'Estatut, com la pròpia Constitució espanyola, va ser redactada de tal manera que la seva interpretació pogués ser elàstica, en funció dels governs que hi haguessin en cada moment a Catalunya i a Madrid, i en funció també de les relacions que tinguessin entre ells, la interpretació que es feia dels articles es podia fer de manera més expansiva, per tant, donant més marge per l'autogovern a Catalunya, o més restrictiva si aquests acords no arribaven o la voluntat política dels diferents executius anava en una altra direcció. Bàsicament, permetia el joc polític democràtic. Però el que fa el Tribunal Constitucional és el que es va denominar com a castració química. Topar, limitar aquesta interpretació. Per posar-ne dos exemples. En primer lloc, la paraula nació, que recordem que havia estat traslladada de l'articulat al preàmbul en el pacte Mas-CTP, tot i que no quedava formalment eliminada de l'Estatut, sí que el que es feia era deixar molt clar que aquesta denominació no podia donar lloc a cap mena d'interpretació jurídica, que era una paraula estrictament simbòlica. Això podia afectar temes com era el reconeixement del català en organismes internacionals o temes com ara les seleccions esportives catalanes. I l'altre exemple era l'article que feia referència a l'obligació que tenia l'Estat d'invertir a Catalunya per un percentatge equivalent a l'aportació que feia Catalunya al conjunt del PIB espanyol. Bàsicament, el que ve a dir és que aquest articulat, tot i que no l'elimina, és estrictament declaratiu, és a dir, per fer bonic. Això, evidentment, suposava un torpede directe a l'essència mateixa del que havia estat el pacte per l'Estatut, i va suposar al seu torn una gran onada d'indignació a Catalunya. Recordeu que abans us he dit que la presidència de José Montilla va ser en molts aspectes molt més catalanista del que semblava? Doncs aquí els dos exemples que us deia. El primer és el discurs institucional que fa després de conèixer la sentència, que inclou alguns fragments que avui en dia seria pràcticament impensable que pronunciés un president socialista. El Tribunal Constitucional ha comès una gran irresponsabilitat. No ha fet honor a la seva alta missió i ha escrit una de les més tristes pàgines de la seva història política i jurídica al llarg d'aquests anys. Acatar no vol dir renunciar. No renunciarem a res del que s'ha pactat, signat i votat. No hi ha tribunal que pugui jutjar els nostres sentiments ni la nostra voluntat. Som una nació. No renunciarem a la satisfacció plena de les aspiracions d'autogovern contingudes en l'Estatut que vàrem votar. Les institucions catalanes i el poble de Catalunya han de poder expressar serenament la voluntat de no renunciar a cap de les seves aspiracions i exigir el respecte a la nostra dignitat com a país. Convençut que el nostre poble ha de fer sentir la seva veu per expressar el seu sentiment d'afirmació nacional i la seva voluntat de governar-se, us vull demanar, benvolguts conciutadans, que respongueu massivament a la proposta de manifestació que forces polítiques i socials han d'organitzar per poder expressar cívicament i democràticament la nostra voluntat d'autoafirmació i d'autogovern. Caminem junts, units, tots els que estimem el país i defensem l'autogovern. Fem de la senyera la nostra pancarta unitària i demostrem que som una nació i que formem un sol poble. I el segon és que quan es convoca una gran manifestació ciutadana de rebuig a aquesta sentència, el juliol de l'any 2010, qui la presideix és el propi president José Montilla, sota el lema Som una nació. I bé, el cert és que, en general, el fracàs d'aquest intent de gran acord amb l'Estat seria percebuda de manera enormement dolenta per la societat catalana. Per molts catalans i moltes catalanes seria d'alguna manera com la sensació que havien fet un últim intent d'entendre's i que, per tant, l'etapa que s'obria a partir d'allà no era una etapa de buscar l'encaix, sinó que era una etapa de buscar la secessió. Això explica, entre altres coses, el gir polític que va fer el país en els següents anys, i per això, a parer de molta gent, la sentència de l'Estatut i de retruc el fracàs de l'Estatut de 2005 i 2006 és el tret d'inici al procés sobiranista que començaria uns anys després. D'aquest procés també en parlarem, però ho farem en propers vídeos. I bé, fins aquí el vídeo d'avui. Esperem que t'hagi agradat i que t'hagi ajudat a posar una mica d'ordre a aquest episodi recent, però important, de la història del nostre país. Si t'ha agradat, no t'oblidis de subscriure't i activar les notificacions per veure cada setmana els vídeos que anirem penjant. I recorda també que ens encanten els teus comentaris. Ens veiem molt aviat. Fins la propera!